Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquesta sessió plenària del mes de novembre. I abans de començar amb l'ordre del dia, el secretari donarà lectura a la declaració institucional de la Junta de Portaveus de rebuig a la providència del Tribunal Suprem i de suport al model d'immersió lingüística de Catalunya. Endavant, secretari. El Tribunal Suprem, mitjançant una providència, no ha admès el recurs de cassació del Govern de la Generalitat de Catalunya en contra de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposava la utilització del castellà com a llengua vehicular en el 25% del currículum educatiu. Aquest fet suposa la ruptura de la immersió lingüística en català que s'aplica a l'educació obligatòria. La immersió lingüística és un model que té un amplíssim consens social, polític, social i pedagògic. I ha demostrat ser un model d'èxit. Ha estat una aposta pedagògica i no pas ideològica, producte d'una voluntat política, del treball de molts i moltes professionals de l'ensenyament, del compromís de les famílies i dels ajuntaments. Aquest model fa que el català sigui la llengua vehicular i comuna d'aprenentatge dins dels centres educatius del nostre país i una eina de cohesió social i cultural. Atacar la immersió lingüística és atacar la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Aquesta decisió judicial és una pèssima notícia i una nova agressió al model d'escola catalana que ens situa a la inseguretat jurídica. És sospitós que en el moment de l'aprovació del pressupost i l'acord sobre la llei de l'audiovisual, la justícia torni a atacar el català. La dreta judicial està intentant fer oposició al govern de coalició a través dels jutjats. Un cop més, el poder judicial fa de poder legislatiu. El 14 de gener de 2021 va entrar en vigor l'actual Llei Orgànica de Modificació de la LOE, derogant d'aquesta manera la LOMCE, anterior llei educativa. La LOMLOE defensa que han de ser les administracions educatives les que decideixin el règim lingüístic als centres educatius. A Catalunya, l'administració educativa és el Departament d'Educació de la Generalitat a través de la Llei d'Educació de Catalunya. La sentència del Suprem respon al marc legislatiu de la LOMCE, una llei derogada. No és la primera vegada que s'ataca la solidesa del sistema educatiu català. La LOMCE va ser un exemple més d'invasió de competències i d'utilització política d'un model educatiu d'èxit. El Tribunal Suprem ja va dictaminar a la disposició addicional 38 atorgar 6.000 euros a les famílies que demanessin escolarització en llengua castellana com a vehicular. Al febrer de 2018, el Constitucional va anul·lar aquesta disposició de la LOMCE per entendre que envaïa competències perquè el règim lingüístic a Catalunya és competència autonòmica. Tenim una llei amb un ampli suport polític, social i pedagògic, la Llei d'Educació de Catalunya, com la legislació pròpia del país en matèria d'educació, que garanteix un model educatiu amb bons resultats acadèmics. L'alumnat assoleix els nivells adequats de coneixement d'ambdues llengües en finalitzar l'ensenyament obligatori, tal com acrediten els resultats de les proves d'avaluació efectuades. Durant aquests més de 30 anys, el model d'immersió lingüística ha contribuït de manera decisiva a millorar l'ús social de la llengua catalana, a garantir i a promoure la igualtat d'oportunitats en una societat cohesionada. Per tots aquests motius, i davant d'uns moments en què l'ús de la llengua catalana centra molts debats per la seva pèrdua social i comunicativa, entenent que ara és el moment de defensar el model d'immersió lingüística i considerant que la llengua catalana és patrimoni de la humanitat, com totes les llengües, calen mesures davant del predomini de les llengües majoritàries sobre les minoritzades. Els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Republicà de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda prenem els següents acords. Primer, rebutjar la providència del Tribunal Suprem que avala la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la qual respon a criteris basats en una llei derogada com era la LOMCE. Segon, rebutjar tot atac que posi en perill la immersió lingüística a Catalunya. Tercer, rebutjar la voluntat d'alguns partits polítics de trencar el model d'escola catalana, de buscar dividir i segregar la nostra societat per motius de llengua en contra de l'Estatut de Catalunya i de la Llei d'Educació de Catalunya. Quart, instar el Govern de la Generalitat que adopti totes les mesures necessàries per garantir el model d'èxit de la immersió lingüística a l'escola. Cinquè, donar suport al nostre model d'escola i reconèixer el paper de la comunitat educativa ha tingut en la defensa del model exitós, compromès amb la cohesió social que garanteix la igualtat d'oportunitats i que assegura el coneixement de totes dues llengües per part de l'alumnat. Sisè, defensar l'escola catalana com a eina clau per la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la qualitat educativa a través del consens
que hem construït els darrers 30 anys. Setè, comprometre's a actuar de manera activa en suport del model educatiu català, que contribueix a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure i que no separi infants i joves per la seva llengua d'origen. Vuitè, instar el Govern de la Generalitat a garantir els recursos econòmics i de plantilla necessaris per mantenir el model d'immersió lingüística a tots els centres educatius públics. I novè, donar trasllat d'aquesta moció a la Secretaria de Política Lingüística del Departament de Cultura i al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri d'Educació del Govern de l'Estat, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés i Senat i Parlament de Catalunya, al Consorci per a la Normalització Lingüística de Catalunya, a les Associacions Federades de Famílies d'Alumnes de Catalunya, AFAC, a la Federació de Pares i d'Alumnes, FAPAES, i a les entitats municipalistes de Catalunya. Molt bé, gràcies, secretari. I ara sí, passem a l'ordre del dia. D'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 12/2021. Alguna qüestió respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. I el següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Senyor Bonàs, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. El model d'escola catalana és un model d'èxit i el defensarem sempre. El català no es toca. Avui demanarem informació de dos decrets. Més aviat són dos projectes. El primer és del decret 2813 i demanem còpia del projecte de foment de la recollida selectiva de residus municipals, que s'ha presentat a una convocatòria de subvenció a l'Agència Catalana de Residus per un import total de 958.425 euros. El segon projecte que demanem és un decret més antic, però degut a que a la recent Junta de Govern Local del passat 12 de novembre en donen compte d'aquest decret, que és el 2365, demanem el projecte de pacificació del tràfic i millora de l'accessibilitat per incrementar la qualitat de l'aire en la zona urbana per un import de 2.329.251,60 euros. Demanem còpia d'aquests dos projectes amb el format que sigui. Darrerament ens han passat un usuari per accedir telemàticament a aquests projectes, no hi ha cap problema. I si ho prefereixen en suport de poder-ho consultar en les instal·lacions de l'Ajuntament, doncs així ho farem. Moltes gràcies, alcaldessa. A vostè. Passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és donar compte dels informes de la intervenció relatius als controls trimestrals de la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, enguany del tercer trimestre 2021 i de nivell de deute viu. En tot cas, ho faré seguit, regidor, i així es pot explicar-ho en bloc. L'altre punt, el B, és del període mig de pagament i dels informes de la Llei 15/2010 de 5 de juliol corresponents al tercer trimestre del 2021 i el C, dels números de fiscalització de la intervenció del número 2021/642 al 2021/1312 i dels informes d'intervenció d'expedients de tramitació ordinària del número 239 al 374. Té la paraula el ponent. Endavant. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns de Santa Perpètua. Molt bona tarda. Com bé deia la senyora alcaldessa, són els informes trimestrals dels quals donem compte en quant a l'estabilitat pressupostària, encara que el Govern de l'Estat, el Congrés dels Diputats, perdonin, ha suspès les regles fiscals, és obligatori que es continuïn realitzant i nosaltres realitzem els informes trimestrals, en aquest cas valga dir que complint amb tots ells i especialment en el d'estabilitat pressupostària. Moltes gràcies. Alguna qüestió? No? Doncs passem al següent, que és donar compte dels decrets d'alcaldia relatius a l'article 218.1 del text reforç de la Llei d'Hisendes Locals aprovat per el Reial Decret Legislatiu de 5 de març. Endavant, regidor.
idèntic al punt anterior, són els, són en aquest cas els decrets en els quals existeix recomanacions o discrepàncies per part de la funció de control financer que fa la intervenció municipal. Coneixen vostès l'expedient, no cal dir res més. Alguna qüestió? Doncs passem al següent punt, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 35/2021. Té la paraula el ponent. Novament, gràcies. Senyora alcaldessa, estem davant d'una modificació de pressupost del pressupost d'enguany per import de 124.952, tan equilibrada en despeses i en ingressos. Fa referència a l'actualització de saldos al final de l'exercici. Sempre hem de fer modificacions d'ajust de saldos al final de l'exercici per finalitzar l'exercici, i bàsicament estem parlant de, en aquest cas, de partides vinculades a treballs de manteniment i a projectes que tenim en marxa en el pressupost d'enguany, en el pressupost de 2021. Perdonin. Alguna qüestió referent a aquest punt? Doncs passem, sí, passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Molt bé, passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és la rectificació d'errada material de l'expedient de modificació de crèdit número 28/2021. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. És una, això mateix, la pròpia proposta és una modificació d'una errada material amb una modificació anterior. El senyor interventor va donar explicació a la comissió informativa. No té més que això que corregir l'errada material en aquesta proposta del plenari anterior. Alguna qüestió? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Partits Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals Republicà i Ciutadans. Perdó. Per tant, el grup municipal Republicà entenc que votava a favor, eh? Val. I Ciutadans també, d'acord. La proposta aleshores és aprovada per unanimitat. Molt bé. Passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local. I el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta relativa a les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Perpètua de Mogoda i Palau-Solità i Plegamans. Té la paraula el ponent. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. El 17 de desembre del 2019, la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya impulsa la revisió de les delimitacions dels termes municipals. Aquestes divisions de terme municipal daten de molt antic i avui dia s'han de redefinir amb la cartografia oficial de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Aquesta redefinició consisteix en la precisió com s'adapta a la línia del terme històric històrica de la realitat del canvi d'escala de treball que avui ja es dona amb un mínim d'escala 1.000. Al marge de la modificació, per tant, del just i necessari sense alterar ni la naturalesa ni els efectes administratius de la línia, però alhora permanent del marge d'interpretació, per aclarir molt millor on coneixem les competències d'un ajuntament i d'un altre, per exemple, amb els carrers. Ja valen resoldre l'expedient corresponent al municipi de Montcada i Reixac i avui tractem el cas de Palau-Solità i Plegamans. Novament s'ha fet un treball tècnic de dos ajuntaments per definir la proposta. Reunió amb els veïns afectats per atendre les seves observacions i suggeriments. Perdó. La Direcció General de l'Administració Local per tancar l'acte de mutu acord amb la proposta tècnica feta.
Aquesta acta requereix l'aprovació dels plens de les respectives corporacions. Gràcies. Qüestions? Alguna paraula? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Secretari, queda aprovat per unanimitat. El següent punt és donar compte de l'aprovació definitiva de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona en la sessió de 25 d'octubre de 2021 de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació per a l'ajustament de tres articles de les normes urbanístiques sobre els sistemes d'equipaments comunitaris clau C. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. Al ple de setembre del 2020 es va aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General Municipal d'Ordenació per a l'ajustament de tres articles, el 207, el 209, el 210 del títol 4, capítol 4, sobre el sistema d'equipaments comunitaris, clau C, de les normes urbanístiques que tenia la finalitat de flexibilitzar els usos compatibles als equipaments municipals. Es va iniciar el tràmit d'informació pública compatibilitzada amb a partir de la publicació del BOE el 9 d'octubre i la darrera notificació del 16 de novembre, per la qual cosa la informació pública va finalitzar el 17 de desembre del 2020. El ple del 28 de gener del 2021 es va fer l'aprovació provisional i en data 26 d'abril del 2021 la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona va aprovar un acord de suspensió de la figura de planejament fins que mitjançant un text reforç s'incorporessin diversos prescripcions i demanes d'informe de Direcció General de la Protecció Civil. El 22 de juliol del 2021 van aprovar el tercer reforç segons dites prescripcions del 27 d'octubre del 2021, finalment la Comissió Territorial d'Urbanisme va aprovar definitivament. Avui donem compte d'aquesta aprovació definitiva i estem pendents de la seva publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, per tal que entri en vigor. Gràcies. Alguna qüestió? No? Doncs passem a la Comissió Informativa de Ciutadania i Serveis a les Persones i el primer punt de l'ordre del dia és la pròrroga del Pla Municipal per la Igualtat de Gènere 2018-2021. Té la paraula la ponent. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs tal com van informar a la Comissió Informativa, es prorroga aquest pla, donat que durant el temps de pandèmia ha estat impossible portar a terme les activitats que recollia aquest pla, per tant tampoc es poden valorar i s'allarga, tal com va dir també, ho vaig comentar a la informativa, doncs s'allarga precisament fins al 2025 per fer-la coincidir doncs, amb el pla de LGTBI que s'està elaborant en aquests moments. Alguna qüestió? Endavant, té la paraula la regidora. Gracias, alcaldesa. Empezaré justificando el voto de nuestro grupo de Ciudadanos. Entendemos que la igualdad entre hombres y mujeres es un asunto que está en el orden del día a nivel de todas las administraciones. Quiero destacar también la importancia de la administración local, ya que desde los pueblos se juega con la ventaja de la proximidad de la población y espero que en este plan que se alarga hasta el 2025 se pueda conseguir esta ventaja. Por otro lado, esperamos que en este plan que continúa, sean capaces de gestionar esa autocrítica que ustedes hacen mención en el plan, de la imposibilidad de medir y hacer evaluables algunas de las propuestas que se hicieron. Además, también queremos intentar hacer recordarles que la situación de la pandemia que hemos estado viviendo estos pasados años ha jugado un papel, a favor de intentar reducir estas desigualdades entre hombres y mujeres, sino que al contrario,
por lo que creemos que es muy importante tener en cuenta a la hora de llevar a cabo medidas y generar propuestas en este ámbito. Por último, esperamos que la decisión, como he comentado antes, de ampliar la vigencia de este plan hasta el 2025 sea más o menos acertada, teniendo en cuenta que, por lo tanto, también había una de las cuestiones que se presentaban en el plan. Con la variación de técnicos que había habido, pues también dificultaban esa opción de hacer medibles y evaluables algunos de los puntos. Nada más que justificar que entendemos que es un plan muy necesario hoy en día y justificaremos nuestro voto a favor, por supuesto. Gracias. Gracias, señora Elena Martínez. Y tiene la palabra la señora Montserrat Viñallonga. Endavant. Bon vespre a totes i a tots. Nosaltres també volem manifestar des del grup republicà que el nostre vot serà a favor. Serà a favor perquè creiem plenament en els plans d'igualtat. Però també hem de dir que ho fem amb una certa recança. Ho fem amb una certa recança perquè, tot i entendre l'explicació del temps que la crisi sanitària ha fet parar les activitats, que ha fet parar les activitats, nosaltres no podem entendre aquesta la pròrroga sigui tan llarga. Del període de 21 a 25 vol dir 4 anys complerts una altra vegada, perquè és fins a finals de l'any 25 sencers. No el podem entendre quan la pandèmia ha aturat totalment, com a molt màxim, les activitats un any i mig. Per això no entenem aquesta desigualtat de temps. Segona cosa que trobem a faltar. Trobem a faltar l'avaluació del pla actual. En el mateix pla podem llegir que es comprometia a fer una avaluació no al final del pla, sinó en el temps. Per això es va al pla mateix, en el punt, ho explica, en el punt 8. Hi ha 6 línies estratègiques. D'aquestes línies diu que es farà una graella i que s'avaluarà en tot moment l'objectiu, l'actuació, els indicadors, el calendari, el responsable i els recursos. Aquesta graella es feia per tal que l'avaluació fos fàcil i veiéssim en quin moment estava el pla. Jo puc entendre que no puguem avaluar el temps que la regidoria ha hagut de parar les activitats que sabem que no ha estat aturada així, perquè tots som conscients que en l'època de pandèmia, a més va ser una època que la quantitat que les dones van patir la violència dins a casa i les desigualtats amb el tema cures encara es va enfatitzar. Per tant, entenc que també va ser una època que la regidoria va patir un sobreesforç de feina. I doncs això, no podem entendre que no es pugui avaluar l'altre temps que ha durat el pla, perquè l'avaluació era contínua, com ho expliquen aquí en el punt 8. Ens agradaria que aquesta avaluació la fessin si no està feta, i si està feta que ens la fessin arribar o que ho compartíssim en una reunió. Per acabar, deixi'm repetir unes dades que l'eurodiputada Diana Riba va exposar al Parlament Europeu perquè veiem com està de malament. Una de cada 3 dones de la Unió Europea ha patit violència pel fet de ser dona. La meitat de nosaltres ha patit assetjament i una de cada 20 dones ha estat violada. Darrere d'aquestes esgarrifoses xifres hi ha milions de noms. Però també hem de dir que darrere d'aquestes xifres també hi som les perpetuenques. I també, com a dones, hem patit la crisi, hem sortit amb pitjors feines, hem sortit amb feines precaritzades i mal pagades. I com cada crisi, les que pateixen més són les dones. Per això, des d'Esquerra, us hem de demanar que es prioritzin les polítiques d'igualtat. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula la ponent.
Bueno, només en repeteixo perquè, com he comentat en la meva exposició, ja ho van comentar a la informativa, a la reunió que van tenir de la comissió informativa, en la qual vaig explicar que s'allargava tant temps que no cal aprofitar fins a l'últim segon del 2025, o sigui, en el 2025 es comença a treballar però que ens donem aquest marge. Estem treballant ara, que esperem que en el segon trimestre del 2022 puguem aprovar el pla de LGTBI i el volem fer coincidir. Doncs per això sí que ens han valorat activitats, però és que no és només la nostra regidoria, sinó com que tu has estat treballant precisament en aquest pla, saps que n'hi ha més regidories implicades, que tenien feines a fer, tenien coses dins, i com no s'ha aturat només la nostra, sinó que s'ha aturat la resta, és més complicat. Sí que tenim aquesta graella i tot això s'ha anat fent mentre s'ha pogut, però ha hagut un moment en què s'ha aturat absolutament tot i ara comencem a reiniciar. És que tot no està reiniciat de cop. Estem parlant com si avui ja comencem a parlar del passat, com que ja no tenim pandèmia. Jo veig a tothom amb la mascareta, continuem en pandèmia. Llavors, les activitats no estan al 100%, llavors les valoracions no poden estar al 100%. I ens hem de curar en salut de no fer un any més de pròrroga i d'aquí un any dir, escolteu, és que encara no estem al 100% i tornem una altra vegada. Si tenim l'oportunitat de fer-ho abans, i tant que es farà abans, però ens volem fer coincidir tots dos plans i fer només un. Molt bé, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. I passem al darrer punt d'aquesta comissió i darrer punt de l'ordre del dia del ple, que és l'aprovació inicial del Pla Local de Joventut. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies. Bona tarda. Tal com s'ha comentat, avui passem a aprovació inicial al Pla Local de Joventut, un pla local que és diferent del dels altres anys perquè bueno, estem en una situació diferent, però també és un pla que va caducar l'any 2000, a l'anterior va caducar l'any 2019 i que amb tota aquesta situació de Covid i de més, doncs, hem cregut que en aquest cas la pròrroga d'aquest pla no s'adequava a la situació i per tant que havíem de fer un pla de joventut nou. Com deia, la pròrroga de l'anterior doncs no ens ha semblat del tot adequada donada les prioritats que han canviat i per tant presentem un pla local adaptat a la realitat de la pandèmia doncs, que com tots sabeu produïda pel Covid-19. Aquesta pandèmia ha deixat visibles problemàtiques que ja existien però que s'han vist agreujades i també doncs, ha esdevingut nous escenaris entre la població jove i adolescent que cal prioritzar a l'hora de reflexionar sobre aquestes polítiques que cal desplegar pel benestar dels col·lectius. És per aquest motiu que per una situació de pandèmia i postpandèmia que enguany només presentem unes línies d'actuació que va a dos anys vista, amb el benentès i l'esperança que les condicions han de canviar durant aquest període i que ens permetrà també tornar a una nova normalitat. Per tant, durant aquests dos anys, l'equip d'Adolescència i Joventut treballarà per portar noves propostes de cara a l'any 2024. El Pla Local de Joventut no només ha de ser una eina per accedir a subvencions que convoca i atorga la Direcció General de Joventut de la Generalitat, que també, però també ha de servir per poder recollir totes les prioritats del govern municipal en aquest cas i sobretot en matèria de joventut i adolescència, que són prioritats que a partir de les quals toca impulsar programes i projectes que tinguin com a objectiu el benestar d'aquests col·lectius i partint sobretot d'un estudi de les seves necessitats. Aquest pla jove també és diferent perquè, a diferència dels altres, doncs, ha estat realitzat 100% per tècnics i tècniques municipals, sense ajuda externa, i a més s'han escoltat els tècnics i les tècniques del nostre ajuntament, els joves i els adolescents, també a la classe política local, que com molts de vosaltres sabeu heu sigut partícips d'aquest procés, i ens hem situat en un context concret de necessitats en el nostre país.
Les prioritats del Pla Jove s'han plasmat amb la voluntat de donar resposta i d'incorporar les veus de tots els actors i actores implicats en les polítiques de joventut. Per tant, un treball interdepartamental, intercanvi amb els col·lectius de joves, posada en comú amb els grups d'adolescents i implicacions polítiques de tots els regidors i regidores implicats en dur-les a terme. El Pla d'Actuació de Polítiques de Joventut de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda amb aquest horitzó 2023 pretén ser una eina per concretar, planificar i actuar amb el projecte de govern en aquesta matèria. I per tant establint les actuacions que es duran a terme fins a aquest any en els diversos departaments que donen serveis a adolescents i joves i per la consecució dels objectius marcats a cadascuna d'aquestes actuacions. Aquest pla d'actuació recull els objectius i prioritats i de les polítiques d'adolescència i joventut del govern. Seguint amb una recomanació de la Direcció General de Joventut de la Generalitat de Catalunya, basada en no fer un pla molt ampli que vulgui abraçar doncs, totes les realitats del món juvenil amb el risc d'acabar-se convertit en un document que sigui paper mullat, doncs hem establert unes línies de treball acotades a quatre eixos molt concrets, que són els que considerem prioritaris en aquests moments tan difícils i tan incerts. I allunyant-nos de recomanacions de la llei, per exemple, 33/2010, de polítiques de joventut que estableix les accions per a persones de 16 i 29 anys. Hem posat especial atenció a la franja adolescent, entenent que una política forta de prevenció ens permetrà treballar per una ciutat més preparada en un futur no molt llunyà. I per tant, el pla s'articula, com dèiem, amb quatre grans reptes que incloem per aquests dos anys amb un seguit de projectes en l'àmbit de l'educació, l'ocupació, la salut, el lleure, la cultura i la participació, més àmbits que han sorgit en les diferents dinàmiques amb col·lectius amb els que s'ha treballat. Això no vol dir, però, que no es facin altres projectes, que se'n faran i molts, pel col·lectiu juvenil. La novetat d'aquest pla és que no pretén ser un catàleg d'accions que estiguin funcionant, sinó que recull les prioritats en les que posem l'accent sense prejudici de seguir treballant en les que no estan incloses. I amb la proposta del Pla de Joventut pretenem que aquestes polítiques esdevinguin totalment transversals en la seva forma més pura. Sovint es posen en evidència mancances en aquest sentit i per tant intentarem que aquesta eina serveixi perquè sigui totalment transversal. Per tant, el Pla Jove proposa una delimitació clara i precisa en els àmbits en els quals s'ha d'intervenir des d'un departament o des dels mateixos serveis de joventut i adolescència especialitzats i amb la capacitat pròpia d'actuació. El Pla Jove però no ha de ser només un programa transversal, ja que reserva una part substancial de les seves propostes a l'actuació directa d'uns serveis d'infància i joventut amb un equip de professional propi i especialitzat, que no és un departament tradicional amb els límits impermeables perquè busca la màxima cooperació possible amb els departaments que necessàriament han d'intervenir en el món dels i les joves i adolescents des de les seves pròpies perspectives. Busquem, a més, també un treball de proximitat que busqui la implicació dels joves i els protagonistes que ens permeti de tant en tant observar el món des de l'òptica juvenil i sobretot amb ulls de jove. Aquest document de proposta, aquesta és una proposta de desenvolupament estratègic de la política de joventut on explicarem les idees centrals de la seva filosofia de treball, estructurarem i descriurem les actuacions que en constitueixen el cos central, enumerarem els recursos necessaris per fer-lo possible, posarem un sistema organitzatiu de mínims que faci viable l'aplicació, recomanarem sistemes d'avaluació rigorosos i elaborarem una temporització que portarà implícita una priorització i que es basarà en una aplicació progressiva i raonada. Per damunt de tot, però, el nou Pla Jove de Santa Perpètua de Mogoda consisteix en una nova aposta de futur, la quarta que fa el municipi en l'àmbit de polítiques d'adolescència i de joventut,
que intenta beneficiar-se dels procedents i que vol recollir i potenciar en els encerts i que vol preparar i dotar de recursos per respondre adequadament a les dificultats conegudes i a les que ara per ara només són previsibles. I ja per acabar, m'agradaria posar accent doncs, en què això ha sigut un treball d'aquest pla intern amb els tècnics i tècniques i treballadors i treballadores de joventut, però també d'altres departaments de la casa i vosaltres mateixos, i sobretot dels joves i les joves, que en aquest cas, gràcies a... Perdó, aquí m'ahogo. Així. Que no puc respirar. Que gràcies gràcies per culpa d'aquesta situació de Covid i sobretot gràcies a la imaginació dels tècnics i tècniques i treballadors i treballadores a l'hora d'elaborar aquest procés de participació, més de 300 joves han pogut participar en l'elaboració d'aquest procés participatiu. Per tant, agrair un cop més tot aquest treball i demanar-vos el vot a favor d'aquesta aprovació inicial del Pla Jove. Gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Gracias, alcaldesa. En primer lugar, me gustaría empezar agradeciendo, igual que ha terminado el ponente, agradeciendo el trabajo que se ha hecho desde el área con los trabajadores internos y los técnicos de la casa, porque, como ha comentado, este es un plan que se ha hecho a nivel interno. Normalmente los planes los realiza alguna empresa externa, normalmente subvencionado por la Diputación, y en este caso ha sido un trabajo que se ha hecho a nivel interno. Entendemos el sobreesfuerzo que eso supone en los diferentes trabajadores y los diferentes departamentos y queríamos agradecerlo. Por otra parte, que este plan no se haya prorrogado y se haya hecho de nuevo por los motivos que comentaba el ponente, por esta situación en la que estamos inmersos de pandemia, nos parece bien. También nos parece bien que su duración sea solo de 2 años, porque entendemos que la situación es muy cambiante ahora mismo. Estamos todavía inmersos dentro de esta pandemia y no sabemos cómo puede evolucionar en los próximos 2 años, ya no solo el virus en sí mismo, sino a nivel social. Al final, esta pandemia, sobre todo en los jóvenes, que es uno de los colectivos más afectados, ya no por el virus, sino por las restricciones que se han tomado por los diferentes gobiernos, está cambiando conductas, está cambiando maneras de actuar, está cambiando sociológicamente a la sociedad y esto hay que ver cómo evoluciona. O sea, que lo de los 2 años estamos muy de acuerdo en que sea así. Sobre el plan que traen hoy aquí a la aprobación inicial, nos parece que es un plan en general ex continuista, sigue con unas líneas que ya se venían haciendo y un buen trabajo en muchos campos. Nos gustaría reconocer el trabajo sobre todo que se hace desde los DIMO y los DINS con los chicos y las chicas de nuestro municipio, pero sí que encontramos ciertas lagunas. Lo comentaba el ponente, podríamos diferenciar entre adolescentes y jóvenes. En cuanto a adolescentes, más o menos es bastante completo, pero sí que hay lagunas en cuanto a los jóvenes, que sería como ya esa segunda parte de este colectivo. Sobre esas lagunas encontramos principalmente dos. La primera es en cuanto a la vivienda. Es cierto que se nos comentó que en este plan se introducía por primera vez el tema de la vivienda, pero encontramos que queda corto, porque al final son dos cositas que ya están y que no acaban de funcionar, porque existe en nuestro municipio una demanda de vivienda, además en los jóvenes, que no está siendo, que no tiene respuesta, ¿no? Como curiosidad os diré, yo tengo 28 años, la mitad de mis amigos aproximadamente se han independizado y ninguno de ellos se ha podido independizar en Santa Perpetua. Y no porque no les guste el municipio donde hemos nacido y donde hemos crecido, sino porque no han encontrado opciones para independizarse en nuestro municipio. Han tenido que ir a Poliñá, han tenido que ir a Sabadell, han tenido que ir a Sentmenat, han tenido que irse a otros municipios donde sí han encontrado respuesta a esa demanda que tenían para poder independizarse. Y creo que eso es un problema, tanto a corto como a largo plazo, que se nos vaya la gente nunca es bueno. Y otro de los puntos
que también queda un poco cojo es el tema del ocio nocturno, básicamente porque es inexistente en nuestro municipio, ya no solo para la juventud, sino para cualquier franja de edad. Pero en especial en la juventud creo que no tenemos que limitarnos solamente a abrir el camp ciertas noches durante el año. Creo que tenemos que ir mucho más allá y no empujar a nuestros jóvenes al final a limitarlo todo a un botellón, porque sabemos al final lo que comportan los botellones al aire libre, que al final acaba siendo pues la degradación, ¿no?, del entorno, aunque luego se acuda a arreglarlo. Creemos que no tenemos que empujar a los jóvenes a eso y mucho menos tenemos que empujarlos a que vayan a buscar ese ocio a otros municipios, con lo que eso conlleva, que son desplazamientos y demás. Es una demanda que existe, la del ocio nocturno, y en Santa Perpetua no tiene respuesta, y creo que tendríamos que abrirnos a que alguien, a que algo o lo que fuera viniera e invirtiera, ¿por qué no?, en ocio en nuestro municipio, ya no solo para juventud, sino para otras franjas de edad. Y acabo ya. Creemos que es un plan necesario, creemos que tiene que continuar ese trabajo, sobre todo con los adolescentes, y por eso votaremos a favor de esta aprobación inicial. Muchas gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora... Perdó, Nara Fernández. Gràcies, alcaldessa. Endavant. Bona tarda. Bona tarda. Felicitar l'equip de la Regidoria de Joventut i d'Adolescència per la fantàstica feina que han fet de diagnosi, però també de treball per millorar la vida dels joves i les joves de Santa Perpètua. Us ho hem dit en privat, però és el lloc per dir-ho també. Posar en valor la feinada que han fet aquests tècnics i el personal d'Adolescència i Joventut d'aquesta casa per conèixer la realitat dels joves del nostre municipi en instituts, no? Per parlar amb ells d'educació, d'ocupació, projectar emprenedoria, parlar de lleure, de cultura, de salut, construir també model d'habitatge, no? I treballar per la transversalitat des de l'adolescència fins a la joventut en aquest pla mereix una felicitació de part del grup republicà, perquè avui, amb el nostre vot a favor també, s'implementa un pla que ells i elles mateixes, treballadors de la casa, han treballat. Fer participar els joves i les joves de Santa Perpètua en temes que ens preocupen en el nostre dia a dia per construir aquest pla que avui s'aprova i escoltant les veus dels joves és digne d'elogi d'aquest equip. Una Santa Perpètua justa, inclusiva, oberta, resolutiva, però sobretot de futur, on els joves i les joves de Santa Perpètua puguem i vulguem quedar-nos quan puguem emancipar-nos. Celebrem la bona feina de l'equip de joventut i agraïm la predisposició tant del regidor com de l'equip per escoltar-nos i resoldre dubtes, i com ja he comentat votarem a favor, perquè és que ni aquest equip que parlàvem de la regidoria de l'adolescència i joventut, però tampoc els joves es mereixen una altra cosa. Gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula el ponent. Sí, primer de tot, doncs, moltes gràcies per les paraules i pel vot a favor. I lògicament, doncs, farem arribar, segur que arribaran i ho farem arribar nosaltres, els agraïments a totes les persones que han participat. Comentar que, bueno, el que comentava el regidor de Ciutadans sobre la vivenda, sobre l'oci nocturn, i com he dit jo a la meva exposició, que hi hagi temes que no surtin en aquest pla no vol dir que no hi treballem, lògicament que sí treballaran, i conjuntament, doncs, amb altres regidories que són responsables d'aquestes qüestions, doncs, hi seguirem treballant. I en quant a l'oci nocturn, sí que m'agradaria estar, perquè estic totalment d'acord amb l'aportació que ha fet la regió de Ciutadans, que, bueno, també com vam comentar en la reunió prèvia que vam tenir a la comissió informativa, ja teníem un programa d'oci nocturn alternatiu pels joves que, bueno, per diferents motius, doncs, fins ara no s'ha pogut posar en marxa, però que tenim doncs, reservat, perquè creiem que hem de donar una alternativa d'oci nocturn que no només sigui, com deien, doncs, l'oci nocturn habitual que coneixem, però també, bueno, el camp és una proposta de programació cultural i també d'oci nocturn pels joves, i sé que el regidor no ho deia amb aquesta intenció, però, bueno, el camp no és sinònim de botellón, però jo entenia les paraules que volia dir el regidor, que sí que és veritat que moltes vegades els joves es veuen abocats, doncs, per falta d'oferta, a acabar, doncs, en certs espais que potser no són els més adequats.
Tot i això, doncs, moltes gràcies per les paraules i farem arribar les felicitacions a l'equip. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra, abstencions. El punt queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que són les proposicions dels grups municipals. La primera és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Partit dels Socialistes per al traspàs de Rodalies a la Generalitat de Catalunya. El secretari donarà la lectura dels acords. Primer, exigir al Govern de l'Estat l'execució urgent de la inversió estructural infraestructural pendent a tot el sistema ferroviari català per assolir una xarxa de qualitat complint els terminis del Pla de Rodalies i afegint-hi les millores necessàries per incrementar la capacitat i seguretat de la xarxa, millorar la integració urbana, renovar el parc mòbil, augmentar l'accessibilitat, adequar estacions i, en general, totes les eines d'atenció a l'usuari. Segon, instar el Govern de l'Estat a completar el traspàs del servei de Rodalies. Tercer, instar totes les administracions a treballar en la línia dels objectius de desenvolupament sostenible 2030 i de la mitigació dels efectes del canvi climàtic, amb accions per incrementar l'ús del tren en detriment del vehicle privat. Quart, demanar al Govern de la Generalitat i al de l'Estat que totes les inversions ferroviàries al conjunt de Catalunya es prioritzin tenint en compte les necessitats d'equilibri territorial del país i, segons els plans específics de mobilitat, les taules de mobilitat territorials, els projectes de tren-tramvia plantejats per a nuclis urbans i els desplegaments pendents de la xarxa ferroviària a comarques. Cinquè, en el sentit de l'anterior, de l'acord anterior, demanar al Govern de Catalunya i de l'Estat que prioritzin la construcció del bypass R3-R8 a Santa Perpètua de Mogoda, així com la construcció dels intercanviadors ferroviaris entre les línies R8 i R4, Barberà del Vallès, i la línia R8 amb les línies S1 i S2 de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya a Sant Cugat del Vallès i Rubí. Sisè, demanar al Govern de la Generalitat que, una vegada assumit plenament aquest servei, elabori un pla de gestió que elevi l'estàndard de prestació del servei de Rodalies per proporcionar un servei de qualitat i atractiu per a persones usuàries. Setè, instar el Govern de la Generalitat a desplegar completament durant l'any 2022 la T-Mobilitat, aconseguint una millora de les tarifes de transport públic amb criteris d'equitat i justícia social i afavorint l'ús del transport públic. I vuitè, comunicar aquest acord a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya i del Congrés dels Diputats, al Departament de Polítiques Digitals i Territori, al Ministeri de Foment i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Portem la proposició a votació. Vots en contra? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya, el grup municipal republicà, i el vot en contra del grup municipal de Ciutadans. Passem a la següent proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, grup republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en commemoració del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència Masclista. Endavant, secretari. Primer, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda declara la seva voluntat de fer de la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal que arribi a totes les polítiques desenvolupades a través de les seves regidories, a través del seu Pla Municipal d'Igualtat 2018-2021. Segon, des de la Regidoria d'Igualtat es continuarà desenvolupant estratègies de prevenció i accions contra la violència de gènere des dels àmbits educatiu, cultural, festiu, laboral, d'incentivació de l'associacionisme de les dones, sanitari, d'assistència social, dins les competències municipals i tenir-ho com a criteri transversal en qualsevol activitat municipal. Tercer, comprometre a assegurar l'efectivitat dels drets de les dones, lesbianes i trans, adolescents i nenes, a una vida lliure de violències, establint procediments i mesures per evitar la violència institucional i depurant responsabilitats quan qui pertany i o treballi per a l'administració municipal exerceixi actes de discriminació, així com protegint-les front a les discriminacions que puguin causar tercers. Quart, així mateix volem fer arribar a les diverses administracions de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat espanyol
la nostra preocupació per pels insuficients recursos i actuacions públiques per protegir les víctimes de la violència de gènere i demanar que considerin la violència de gènere un tema d'Estat, d'entre els problemes més greus i urgents a resoldre. Que s'assignin els recursos pressupostaris adients perquè la lluita sigui efectiva i que aquests no poden ser disminuïts per cap motiu, ja que amb la situació de crisi que pateix la nostra societat, la vulnerabilitat de les dones augmenta i es fan més necessaris que mai, encara. 5. Impulsar o reforçar les mesures de la Llei Integral contra la Violència de Gènere de 28 de desembre de 2004 en el Pacte d'Estat en matèria de violència de gènere en el marc de les competències locals, així com el seu seguiment, i exigir al Govern de la Generalitat que prioritzi la Comissió de Partits Polítics per començar a redactar el Pacte Català contra la Violència Masclista. I 6è, traslladar els presents acords al Ministeri d'Igualtat, la Conselleria d'Igualtat i Feminismes, l'Institut Català de les Dones, els grups polítics del Congrés i Senat i del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem al darrer punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Paraules? Té la paraula el senyor Suárez. Endavant. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a los ciudadanos presentes en esta sala y a los que nos escuchan por los diferentes medios. En el pleno de hoy, el grupo de ciudadanos quiere exponer dos preguntas. La primera dirigida al Departamento de Servicios Sociales, ya que hemos recibido constancia de una devolución de una subvención de casi 30.000 euros. Era el total, se han justificado 600 y algo, y se han tenido que devolver 29.300 y poco. Con el epígrafe de subvención para servicios sociales básicos. Este regidor que les habla estuvo presente en la comisión que al efecto se crea para los regidores y se pasó una información en concreto de una subvención que se tuvo que devolver y el técnico en cuestión que tomó la palabra para informarnos comentó que no todos nos alegrábamos, por supuesto nuestro grupo también, de que la que se devolvió, la cuantía económica que se devolvió era porque la subvención era estrictamente para la protección de las donas maltratadas y demás. Pero nosotros entendemos que quizás esta sea otra y por eso hacemos la pregunta, ya que si se corresponde con la misma, no hacemos ningún tipo de pregunta. Con esto acabo la primera parte de mi alocución y la segunda parte se corresponde ya que en el mes de octubre la Generalitat firmó un convenio con el Ministerio del Interior del Estado, del Gobierno de la Nación, en cuanto al tema ya llamado Biogen, que para las personas que sean profanos en ello significa sistema de seguimiento integral en casos de violencia de género. Entendemos que viene muy bien y muy acorde con el día que hoy hemos celebrado y ojalá nuestro grupo es el primero en desear que no haya que volver a celebrar ningún 25 de noviembre por el motivo por el que hoy se ha hecho. La pregunta en cuanto a este pacto que ha firmado la Generalitat en el mes de octubre es para la regidora de Policía Local, para que nos informe si se ha iniciado proceso por parte de su departamento o del Ayuntamiento de Santa Perpetua para adscribirse a este convenio, ya que entendemos una herramienta importante y básica para la lucha contra la maldita y tan poco deseada violencia de género. Gracias. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula la senyora, la regidora de Serveis Socials. Endavant. Hola, bona nit. Doncs sí, és una subvenció que es va retornar perquè no la vam fer servir. Estava destinada a persones que tenien una reducció dels seus ingressos laborals per qüestions de cura de Covid de menors. I no es van donar cap cas. Sí que al temps de la pandèmia nosaltres totes les subvencions que hi havia les vam sol·licitar. Teníem molt clar que havíem de donar resposta sense saber quina seria la nostra necessitat o quina seria la necessitat de la ciutadania. I és el que vam fer. I d'aquesta partida no vam tocar res i per això es va tornar. Es va haver de tornar perquè nosaltres no sabíem si tindríem molts casos, si no en tindríem molts casos. I llavors nosaltres, tot el ventall que ens va donar el tema Covid, nosaltres vam dir que sí a tot. I va ser l'única que no vam, per sort, no vam fer servir. Vale?
Gràcies, senyora Navajo. Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidora. Sí, bona nit a tothom. Buenas noches a todos los asistentes y a los que nos escuchan por otros medios. Señor Suárez, la verdad es que me pilla un poco descolocada. Me ha pillado un poco descolocada, la verdad. En cualquier caso, le pasaré por escrito toda la información que sea necesaria y toda la que tengamos en este tema. Hablaré con el CAP de Servei, porque no es algo que haya tratado directamente. No sé si estamos en los plazos o no estamos en los plazos. En este momento, la verdad es que me pilla usted fuera de juego. Gracias. Li farem arribar la informació. Molt bé, doncs si no hi ha cap més punt de l'ordre del dia, aixequem aquest ple. Moltes gràcies a tots els que esteu presents a la sala i als que ens han estat escoltant des de Ràdio Santa Perpètua. Molt bona nit.